Milers d'estudiants han marxat aquest dimarts pels carrers de València per a protestar per les detencions i les càrregues policials que s'han produït els darrers dies en les concentracions realitzades pels estudiants contra les retallades en educació en les proximitats de l'Institut Lluís Vives. Els participants en la manifestació han sigut sobretot alumnes de secundària i estudiants universitaris, als que se'ls han sumat pares i mares, professors i altres adults. La marxa ha començat a les 3:15 del migdia des de la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de València, des d'on els alumnes universitaris han eixit després de celebrar una assemblea i on a nit es van concentrar al voltant d'un centenar d'alumnes, 7 dels quals han passat la nit al vestíbul del centre. Els universitaris han iniciat la manifestació en el campus de Blasco Ibáñez, amb la intenció d'unir-se a la concentració convocada davant de l'Institut Lluís Vives. La marxa ha recorregut sense incidents l'avinguda de Blasco Ibáñez i el carrer Colón, on es troba la delegació de govern, així com els carrers Xàtiva i Marquès de Sotelo. En arribar a l'Ajuntament, els estudiants han protagonitzat una assentada davant l'edifici de l'alcaldia. La manifestació, a més de ser la més nombrosa dels darrers dies, ha comptat amb una menor intervenció policial. La marxa ha estat escoltada per la policia local i només han pogut veure furgons policials en alguns punts estratègics del recorregut. La Universitat de València ha emès un comunicat en el que lamenta la resposta desmesurada de les forces de seguretat davant de les protestes dels estudiants. A més, en la nit del dilluns a dimarts, grups d'estudiants sol·licitaren entrar en la Facultat de Geografia i Història per tal de celebrar una assemblea. Tant l'equip de Ganal com el rectorat van autoritzar l'ús d'espais universitaris.